És igual. No, estem aquí de públic i volem sentir la teva música. Molt xula, estàs molt xula, Ballant de puntes damunt d'aquesta roca, jo et tornaràs loca. Viatjarem amunt cavall alant i et vespre silenciós per racons inexplicables. Camins de foc, calia anar més fora que mai. Decisió de somiar que la playa fos